en el que el règim feia anys havia acabat amb les llibertats i els drets aconseguits per les nostres àvies en la República. Molt abans de formar part del moviment feminista, vaig ser conscient que en la majoria de les famílies l'home estava per sobre de la dona. Primer sota la tutela del pare i després sobre la tutela del marit. La funció principal de les dones era parir i educar els fills i filles amb els principis nacionals catòlics i patriòtics. Les dones, incloses dins de l'àmbit domèstic. Poques dones accedien al món laboral. El model de la dona imposat pel franquisme havia de ser bona catòlica i el seu objectiu a la vida havia de ser trobar un marit que la mantingués dins de la Iglesia i tenir tots els fills i filles que Déu vulgués. El mètode anticonceptiu autoritzat era l'Ojino, que és el mètode que a més dones va deixar embarassades. Aquestes van ser les ensenyances que vam rebre de les nostres mares i que ens van transmetre a nosaltres en les escoles franquistes i la secció femenina, que era com fer el servei a la pàtria, però a nosaltres ens ensenyaven com educar els nens i nenes, com mantenir la casa neta i organitzada, a cuinar, a cosir, a planxar i els principis del moviment nacional. Vaig prendre consciència que aquella societat basada en els principis que menyspreaven a les dones no m'agradava.